Bona nit a tothom. Com a president de la Societat Catalana de Geografia, em plau doncs estar en aquest acte dedicat a la Carme Massana i a un acte que sigui doncs una col·laboració entre dues societats que ja fa molts anys, una més que l'altra, doncs que estan aquí a l'Institut d'Estudis Catalans. De fet, vaig agafar amb gust a participar i que la societat participés en aquesta iniciativa que tenia la Societat Catalana d'Iniciativa perquè més o menys tots els de la meva generació sabíem, si no la coneixíem directament, almenys el que havia fet la Carme Massana. Sobretot doncs, a través de l'Horacio Capel i la recomanació del llibre que tenia molt interès, que era el de la geografia crítica i economia, no, com es deia, el llibre aquest de l'economia crítica, aquella perspectiva catalana. Bé, cal dir que aquest fet d'aquesta trobada entre geografia, aquesta ciència de l'espai i l'economia, que més aviat és ciència de preu, de valor i de diferències de riquesa entre uns i altres, doncs no és pas nova. No ha estat pas nova. Hi ha hagut èpoques amb alts i baixos que aquesta col·laboració ha estat molt més alta. Penseu que quan s'inicien els estudis, els preestudis del que seria economia, els alts estudis comercials, primer mercantils, després engegats per la Mancomunitat de Catalunya, la primera càtedra professor de geografia que fa geografia econòmica serà el Joan Palau Vera, que només ho va poder fer un any perquè va morir l'any sobre, en què feia una assignatura que tenia el nom curiós, però que s'entén per l'època, de geografia, etnografia i colonització. Aquest era el títol de la seva assignatura. Penseu que les societats d'estudis i comercials tenien molt interès amb el Marroc, que va donar pel que va donar. I després va venir un altre geògraf, aquest d'informació sèria, a l'Obaina, el Joan Uller, que era molt jove i també va morir al cap de poc, una persona que en sabem molt poc. En fi, en temps de la República, en Pau Viola també havia donat classe. O sigui, aquí va ser una primera trobada d'uns que estudiaven el territori i d'altres que es dedicaven pròpiament a l'economia. Després, la guerra va portar a una sèrie de persones estranyes que venien de camps diferents i que alguns de vosaltres segur que els veu conèixer. Era gent que potser venia del món del dret o del món del professorat mercantil passat a intendent i que es van apoderar del que llavors era la geografia comercial o geografia econòmica. Personatges com Abelardo de Unzueta y Uste, que va ser un mandarí a l'escola de professorat mercantil de Sabadell, o el Luis Pérez Pardo, que pels cognoms no és pas un cantant, sinó que va ser un personatge important també en el món d'aquella escola dels estudis mercantils, l'escola, per dir-ho d'alguna forma, d'en Gual Villalbí, i algun d'aquests dels seus successors doncs va ser aquest ja més conegut per molts de vosaltres, el Josep Maria Berini Jiménez, el qual en aquells moments el nom de geografia es va arraconar i és curiós que en el franquisme introdueix un concepte que és marxista i es canvia la geografia per l'estructura econòmica, que serà el nom de l'assignatura que substituïa a la geografia. Bé, això és una època. Hi ha una altra època de col·laboració forta que ja em va tocar viure de prop. Va ser el Ramon Trias Fargas, quan es preocupa del tema de la regió, introdueix les teories de Walter Isard, tot el tema de la ciència regional, i hi ha una relació, ell amb en Joan Vilà Valentí, el catedràtic de geografia, i també amb algun dels seus deixebles. I s'introdueixen les primeres jornades i congressos de ciència regional en el qual algun dels primers, doncs tant hi havia l'Antoni Montserrat, com l'Horacio Capel, com d'altres persones. Aquesta trobada va ser interessant i important perquè era un moment que en el món de la geografia teníem unes connexions molt fortes i ens interessava molt l'economia i la sociologia. Hi havia hagut una altra època que la geologia era més important i la nostra època, per dir-ho així, és l'època del maig del 68 i uns quants anys després, doncs l'entroncament és important. I una altra relació per fer veure doncs, aquests contactes entre aquestes dues ciències va ser per uns llaços familiars, que també van portar a que hi hagués molta trobada entre una ciència i l'altra, i que va ser la família Lluch, els germans, l'Ernest i l'Enric, que es portaven 10 anys,
l'Enric Dosel Geògraf, que havia conegut les teories i les metodologies de la geografia anglosaxona quan va estar a Liverpool, i que moltes d'aquestes coses la va transmetre al seu germà, i el seu germà i els seus amics, l'Eugeni Giral, el Josep Maria Carreras i Puig d'Angoles, etcètera, etcètera, etcètera. Doncs també hi va haver una col·laboració molt estreta en aquest àmbit. En aquest àmbit també li va tocar una mica de costat el mateix Francesc Roca, que tenia unes col·laboracions amb la Montserrat Galera fent l'Atles de Barcelona, abans que el MIR doncs, fes el que va fer i fes desaparèixer l'arxiu del Col·legi d'Arquitectes. Per tant, jo no cal estendre'm amb aquestes qüestions, però crec que és important, i és important també aquest homenatge a la Carme Massana, pel que va representar la Carme Massana i el seu llibre d'Economia Crítica amb tots els que hi va col·laborar, tota aquella sèrie d'amics d'aquell moment, l'Artal, en Gasc, etc., per una nova visió de l'economia i també del país. Era un canvi, ens feien veure coses que no es veien. Et feien raonar sobre algunes qüestions. Ja no es tractava de només la construcció o fer habitatges o posar totxos. És el que hi havia darrere dels totxos. És el que l'aparició dels agents urbans. Bé, jo crec que aquesta col·laboració de la Carme Massana, a més amb geografia, ella va escriure un article a la Revista Catalana de Geografia, 15 Estats Units d'Europa, i amb d'altres persones no em vull allargar, doncs havíem mantingut aquesta relació estreta entre aquestes disciplines. Una relació que jo penso que s'hauria d'incrementar perquè les coses passen en el territori, no passen al cel. I aquestes coses que passen al territori doncs, tenen explicacions que es poden argumentar molt bé i es poden complementar entre els àmbits dels economistes, sobretot els que practiquen l'economia regional i la gent de geografia que també està interessada per la geografia regional o per alguns aspectes de la geografia humana molt lligades al territori. O sigui que em congratulo d'estar en aquest acte i em congratulo que sigui un homenatge i estigui dedicat a la Carme Massana. I ara penso que ja toca en els ponents que intervindran per aquest ordre. Primer, Horacio Capel, que és geògraf, catedràtic emèrit de geografia de la Universitat de Barcelona, l'Amador Ferrer, urbanista, catedràtic també i que ha tingut responsabilitats executives, Oriol Nego, professor de geografia a la Universitat Autònoma, també amb altes responsabilitats executives en el passat, en un passat govern de la Generalitat. Després, en Francesc Roca, doncs, que conegut pels seus treballs sobre pensament econòmic, i finalment l'Antoni Montserrat. O sigui que el primer li toca a l'Horacio Capel. Diuen que t'has de posar al faristol, per tant. La obra de Carmen Massana fue conocida por los geógrafos barceloneses en los años 1970 y la obra ayudó al desarrollo de la geografía crítica junto con la de otros economistas, arquitectos y sociólogos. Eran los años 70 años muy dinámicos por la situación política y científica y había muchas relaciones entre los científicos sociales. Hace un momento hablaba con Oriol Nego, que hablaba de los libros que hizo, en los que colaboró Carmen Massana. Le he dicho, aprendimos mucho de ella y de otros economistas, y ha estado totalmente de acuerdo. Aprendimos mucho de los economistas críticos y de otros. Voy a hablar de entrada de la geografía en los años 70. En la geografía española de los años 60 dominaba el paradigma regional con una fuerte influencia francesa e indirectamente también alemana. Pero a comienzos de los años 1970 llegaron simultáneamente la revolución cuantitativa y la geografía crítica, o radical, o humanista, o posmoderna. Y eso no era específico de España. En Francia y Alemania sucedió algo similar. En Estados Unidos y en Gran Bretaña, en cambio,
en los años 50 y 60 empezó a dominar la geografía cuantitativa de carácter neopositivista. En 1953 se había publicado el artículo de Scheffer titulado Excepcionalism in Geography, que supuso un alegato en favor de la geografía cuantitativa neopositivista que establece leyes. A comienzos de los años 60, la geografía cuantitativa dominaba ya en el mundo anglo-norteamericano. No era la única, pero tenía mayor prestigio y tenía los recursos y el poder. Después de una guerra civil de la que habló Peter Taylor en 1977. En las corrientes neopositivistas tardaron en llegar a la geografía continental, a la Europa continental. La propia tradición de las escuelas europeas era tan fuerte que las ideas del mundo anglo-norteamericano podían contenerse y verse distanciadamente. Había críticas a la concepción regional dominante, por ejemplo, Alain Reynaud y otros, pero no se expresaban abiertamente. Solo los sucesos de mayo del 68 cuestionaron las jerarquías académicas en la Universidad Francesa y permitieron la llegada formal de otras ideas. Por ejemplo, en 1971, en el Congreso, en la jornada de geografía de Aix-en-Provence, a la que asistí, se habló de crisis de la geografía y de la necesidad de incorporar nuevas ideas. En 1972 apareció l'Espace Géographique, fundado por Roger Brunet, y luego otras publicaciones ya cuantitativas, por ejemplo, el grupo Dupont d'Avignon, que era un grupo cuantitativo del sur de Francia. En Alemania, la crisis de la concepción regional se expresó primero entre los estudiantes y los jóvenes en el Congreso de Geografía de Kiel en 1969. Un geógrafo muy positivista, Dietrich Bartels, que era el más, en aquel momento, el más significado el representante de la geografía cuantitativa, murió por los disgustos de un ataque al corazón porque no pudo seguir una carrera académica formal. En España, en la década de 1970, a comienzo, llega abiertamente la geografía teórica y cuantitativa. Tuvieron importancia varias cosas. Por ejemplo, la colección Nuevo Urbanismo del Instituto de Estudios de Administración Local, colección que dirigía Fernando de Terán, el arquitecto hijo de Manuel de Terán, y que es donde se publicaron los libros de Chorley Haggett y Chorley y Peter Haggett, Modelos en Geografía, de la que algunos geógrafos hablaban los chorlitos, y luego las nuevas tendencias en geografía de Chorley. Y la colección Ciencia Urbanística de Gustavo Gili, que dirigía Manuel de Solá Morales, que publicó, por ejemplo, el libro de Peter Haggett y alguna otra. Era años donde la influencia del Laboratorio de Urbanismo de Barcelona era muy fuerte, y de la economía crítica, como ahora diré. Y había relaciones cordiales entre los geógrafos y los arquitectos y otros especialistas. Había mucha apertura y mucha relación personal. La necesidad de hacer investigaciones utilizando grandes series de datos, por ejemplo, yo que tuve que hice sobre las funciones de las ciudades españolas en 1950 y 60. En 1960 había más de 400 municipios urbanos de más de 10.000 habitantes. Eso te obligaba a estudiar, a manejar
una serie de datos cuantitativos que te obligaba a acercarte a la geografía cuantitativa. En 1971 traduje el artículo de Fred Schaeffer que apareció con el título Excepcionalismo en Geografía. Pero, curiosamente, en aquellos años que llegaba la geografía cuantitativa, llegó también la impugnación de la geografía cuantitativa, la geografía crítica y radical y humanista. En todo caso, antipositivista y antidecididamente cuantitativa y teórica. El caso de David Harvey es bien significativo. En 1967 había publicado el libro Explanation in Geography, que es uno de los 4 o 5 libros más significativos de la revolución cuantitativa en el mundo norteamericano e inglés. En 1972 afirmó, después de este gran libro, que el paradigma cuantitativo estaba obsoleto. Escribió un artículo que se llamó Teoría revolucionaria y contrarrevolucionaria en geografía y el problema de la formación del gueto, que empezaba de esta forma. ¿Cómo y por qué razón habríamos de llevar a cabo una revolución en el pensamiento geográfico? Decía que la geografía cuantitativa no respondía de manera significativa a problemas importantes de la sociedad y ni siquiera los planteaba. Publiqué ese trabajo en la revista Geocrítica, que fundé en 1976, Geocrítica, Cuadernos Críticos de Geografía Humana. En aquel momento, la geografía tenía relaciones con otras ciencias sociales. Sobre todo, la geografía humana, también la geografía física con la geomorfología y la geología, pero la geografía humana que se había construido en diálogo con la antropología, la sociología y la economía. En las asignaturas de geografía se citaban obras de economía y de sociología. Por ejemplo, en Geografía de España, que era obligatoria para todos, se citaba y se hacía leer la estructura económica de España de Tamames. En las más especializadas, en geografía social, pues se citaban de sociología, y yo en geografía urbana citaba la de Francesc Roca, editada por Q3, de la que enseguida hablaré. Había, de todas maneras, desde el punto de vista disciplinario, algunas reticencias. Por ejemplo, a un geógrafo alemán que estudiaba la geografía social y que otro geógrafo le dijo que tendría usted que utilizar más y citar las teorías sociológicas sobre clase social, sobre estructura social. Y dijo que sí, pero que lo haría, pero con prudencia, porque había que hacerlo sin caer en los brazos siempre expectantes de la sociología, que estaba dispuesto a absorbernos y convertirnos en sociólogo. En los años 1970 había bastante relación, eran relaciones personales anudadas en lugares de encuentro que eran muy frecuentes y muy comunes en aquel momento. Más adelante, incluso las relaciones pudieron intensificarse. Por ejemplo, en Filosofía y Letras, donde estaba la geografía, se puso en marcha en 1969 el Plan Maluquer, que permitía especializaciones y asignaturas optativas incluso en otras facultades. Yo recomendé a muchos estudiantes míos que se matricularan con
generalmente con Manuel Sacristán en metodología de las ciencias sociales y en alguna otra asignatura según el tema que les interesaba. El desarrollo de la geografía crítica, esta geografía no positivista, permitió e impulsó las relaciones con los sociólogos y urbanistas franceses, con los del Centro de Sociología y Urbain, los Kin y Topaló, la revista Espace et Société, fundada por Henri Lefebvre y Anatole Kopp, y que tenía en el Consejo de Redacción a Bernard Kessler y a Manuel Castel y otros. Nosotros teníamos en Barcelona una relación muy estrecha con Bernard Kessler, que estaba en este grupo, porque Bernard Kessler impulsó un grupo que se llamó REMICA, Recherches Midi Catalogne, de Burdeos, Aix-en-Provence, tal, y Barcelona, la autónoma, donde participaron, de la que participaron Enric Jou y Eugeni Giral, y la de Barcelona, donde, de la que participé yo. Llegó en aquellos años también el marxismo, pero difícilmente. Hay que tener en cuenta que en los años 50 no se publicó ninguna obra marxista en España. Las primeras que se publicaron en los años 1960 con la fundación de Alianza Editorial fueron el 18 Brumario de Luis Napoleón y Manuscritos Económicos Filosóficos de Marx, que era difícil de meterle el diente. Seguramente los mayores recordarán que la publicación en 1966 del libro del jesuita Yves Calvet sobre el pensamiento marxista era recomendada por los círculos de izquierda porque no había otra alternativa para tener un panorama general del marxismo bien hecho. Se difundió con la lucha política, con el PSUC, y había geógrafos ya que eran marxistas, Jordi Borja, que volvió en el 68 del exilio de París. Muchas relaciones con las ciencias sociales, como digo, con la arquitectura, porque eran fáciles, porque estaban muy abiertas a las ciencias sociales, la arquitectura y el urbanismo. Les interesaba la economía, la geografía, por eso fue bastante fácil la relación. También fueron importantes las relaciones con la economía y con los economistas críticos, y voy a hablar de tres en particular: Carmen Massana, Francesc Roca Rossell y Antoni Montserrat. Carmen Massana estaba interesada por la historia de la economía catalana en los años 30, la reacción ante la crisis del 29, se interesó por los ciclos económicos hasta la guerra civil, sobre el paro y la ocupación, sobre la ordenación del territorio, que enseguida descubrimos los geógrafos como un tencampo importante, sobre la industria y la propiedad. Su tesis doctoral publicada en el 81 fue publicada, presentada. Fue publicada luego por Curial con un prólogo de Ernest Jou, y los trabajos que hizo sobre la industria y la urbanización entre el beneficio y la renta. Aprendimos, los geógrafos, aprendimos mucho de estos trabajos y que nos señalaron nuevas pistas. Estaba interesada por la estadística municipal y por el anuario estadístico, y colaboró en el número de cuadernos de arquitectura y urbanismo, donde había también otros economistas y geógrafos, por ejemplo, Ramón Grau, que en aquel momento era geógrafo y se consideraba geógrafo como profesor del Departamento de Geografía, que muestra las relaciones, y el número del año 71 era el primero de la serie Archivo Histórico de Barcelona del Colegio de Arquitectos.
tuvo una gran importancia y un gran impacto entre los geógrafos el libro que realizaron junto con Artal, Muriel Casal, José María Carrera, Economía crítica, una perspectiva catalana que quería traer para enseñarlo, pero que seguramente todos tienen en la cabeza. En cuanto a Francesc Roca, fue importante su papel como profesor de la Facultad de Económica, el Departamento de Política Económica, defendió su tesis en el 77. Tenía interés por los trabajos de geógrafos, como muestra su participación en el tribunal de la tesis de Vilagrassa sobre el crecimiento urbano de Lleida y su participación, que ya se ha citado, en el Atlas de Barcelona, como Serrat Galera y Salvador Tarragó. Tres libros de Francesc Roca tuvieron amplia difusión entre los geógrafos. El Plan Macià, de la Gran Barcelona al Pla Comarcal, esta cuestión de la Gran Barcelona la retomó Jordi Borja, no sé si de qué manera vinculado, hizo una recopilación estadística muy importante, y sobre todo el libro Política Económica y Territorio a Cataluña, de Q3, que es un libro magnífico y que yo personalmente y otros citábamos siempre en geografía. Asimismo, fue importante el pensamiento económico catalán durante la República y política del sol urbano a Cataluña. El tercer, supongo que hablarán otros participantes de nuevas dimensiones que yo no considero de estos autores, de este autor y de Carmen Massana. El tercer autor fue muy importante por sus relaciones, fue Antoni Montserrat, profesor de la Universidad de Barcelona 63-64, luego de la de Valencia y luego de la Autónoma, que colaboró con la Suen, Rosson Bravella. Su libro Actitud financiera de Cataluña y desarrollo económico fueron conocidas ampliamente, por supuesto, entre los economistas y también los geógrafos, y otros estudios que impulsó él desde el Servicio de Estudios del Banco Urquijo. Hay que citar, para acabar también, la importancia que tuvo Antoni Montserrat en la creación de la Asociación de Ciencia Regional, que era muy abierta y que se integró, donde se integraron geógrafos como yo. Gran importancia tuvo la primera reunión general de servicios de estudios económicos organizada por el Servicio de Estudios en Barcelona del Banco Urquijo, pero celebrada en Madrid en diciembre del 73, con un libro que se publicó. Las intervenciones se reunieron en un balance de las investigaciones realizadas y en grandes líneas de investigación pendiente. En la primera sección hablaron economistas, geógrafos, como yo mismo, Joaquín Bosque Maurel y Francisco Ortega Alba, de Andaluz, y así como Manuel de Solámora. También hay que destacar la segunda reunión sobre estudios regionales celebrado en el Instituto Canario de Estudios Económicos en Las Palmas, donde había una sección urbanística donde se invitaron los que llevaban el control, eran economistas, pero invitaron a arquitectos, geógrafos. Había una sección de geográfica, de sociología, de antropología y jurídica. Intentaba constituir la Asociación Española de Ciencia Regional, pero se aplazó al año siguiente. Una reseña de dicha reunión, realizada por Carlos Velasco Murviedro en Información Comercial Española en mayo del 75, valoró el enfoque interdisciplinario que se había dado a esa jornada, aunque señaló que el diálogo sobre la región se había visto dificultado por unos problemas
que se han planteado. Problemas de comunicación entre lenguajes especializados de las diversas especialidades. También aludió al peso de la asistencia catalana en esta reunión de Las Palmas y, tras señalar que la región existe, que se dudaba de si existía o no, él constató, hizo la reseña, que fue precisamente el área geográfica y en base al concepto de comarca la que ofreció un panorama más unificado y coherente. Bueno, ya acabo. Luego las relaciones entre las disciplinas se debilitaron en los años 85 y 90. Las disciplinas, muchas, se volvieron hacia el interior. En arquitectura, por la influencia negativa de Aldo Rossi, que insistía en el diseño y en tal. Y toda esta apertura que en los años 70 se volvió, se desapareció. En geografía se descubrió, bueno, hubo una especialización, la dimensión profesional, la ordenación del territorio y el miedo ese a caer en los brazos siempre expectantes de otras disciplinas. Luego hubo un fuerte productivismo por las agencias de evaluación. Eso rompió las relaciones disciplinarias, me parece, pero se mantienen a través de los programas de investigación, que algunos son interdisciplinarios. Muchas gracias. Bueno, bona tarda a tothom. Jo vaig conèixer la Carme Massana arrel d'una sèrie d'articles que es van publicar a la revista Serra d'Or, bastant llunyans, als anys 70. Era una sèrie d'articles sobre urbanisme a Barcelona que va coordinar amb Francesc Roca, diguéssim, i ella va publicar un article sobre el polígon d'habitatges de Sant Ildefons, i jo en el mateix número vaig publicar un article també sobre els polígons d'habitatges a Barcelona, en general, diguéssim, no? Era un moment molt interessant. De fet, la meva relació amb ella va venir a través d'en Francesc Roca, perquè ell en aquell moment estava treballant a l'Arxiu Històric del Col·legi d'Arquitectes i jo vaig estar treballant a l'Oficina d'Informació Urbanística i vaig ser-ne director a l'última fase, fins que doncs, el col·legi va canviar d'orientació i doncs, es va acabar aquella fase en la qual doncs, denunciàvem doncs, les il·legalitats urbanístiques que s'anaven cometent, no? En aquella legalitat tan precària i tan insuficient, però que també s'incomplia, diguéssim, no? I per tant posàvem d'alguna manera el dit a la llaga. La vaig conèixer a partir d'aquest fet, diguéssim, i vam parlar arrel d'aquests articles doncs, una sèrie de vegades sobre la problemàtica de l'habitatge, i de l'habitatge concretament a la ciutat de Barcelona, que és un tema doncs, que va ser central, jo crec, en les nostres dues biografies respectives, diguéssim, no? Ella estava també fent la seva tesi, que després va publicar, jo a la meva, sobre polígons d'habitatges a Barcelona en el període 1950-1975, dirigida per Manuel Solà Morales, que després es va publicar una mica més tard, diguéssim, no? A partir d'aquell moment ens vam continuar veient amb les respectives famílies a la platja d'Empúries i després a les festes que en Francesc Roca doncs, encara fa ara cada any a Sant Mori, i per tant vam continuar parlant doncs, sobre habitatge, bàsicament, que era diguéssim, doncs, el nostre tema, diguéssim, no? Jo he anat seguint totes les seves, part de les seves publicacions, algunes s'han citat ja. La primera, doncs, aquesta publicada l'any 73, en pròleg del 72 de l'Ernest Lluch, que era sobre estratègies urbanes i realitat urbana a la regió de Barcelona, dintre del llibre aquest de l'economia crítica amb una perspectiva catalana, no? amb altres autors, no? que s'ha citat, i que va ser un article molt interessant. Tot el llibre va ser interessant, també pel moment en què apareixia, just una mica abans de que es comencés a redactar el Pla General Metropolità de Barcelona, la primera versió de l'any 74 i la segona del 76. No? El mateix any, a l'abril del 73, va sortir aquest article a la revista Serra d'Or, la formació de Sant Ildefons,
que provenia d'un treball que ell havia elaborat ja prèviament, diguéssim, doncs amb uns altres arquitectes i altres historiadors. El 85 va publicar Indústria, Ciutat i Propietat, Política Econòmica i Propietat Urbana a l'àrea de Barcelona, que és d'alguna manera un resum de la seva tesi, el Curial, amb pròleg de l'Ernest Lluch, descriu o interpreta, intenta interpretar el període 1901-1939, és una llàstima que es queda justament abans de la, fins a la Guerra Civil, i després, últimament, crec que és el 96, va publicar també un article, Perifèries Econòmiques, en aquells debats sobre el futur de la perifèria que va organitzar en Joan Roca, diguéssim, del MUBA, i que es va publicar després amb 4 o 5 llibres, em sembla, seguits, diguéssim, sobre el tema, amb diferents perspectives. El punt de vista i les preocupacions centrals de la Carme Massana pel que fa al tema de l'habitatge tenien sempre un clar contingut social i polític. L'accés a l'habitatge, la condició de l'habitatge per als més desfavorits, per la classe obrera, per les classes populars en general, amb una òptica d'economista i també de persona militant, amb una recerca molt esforçada i molt minuciosa, molt, molt seriosa, buscant les dades concretes i buscant les evidències doncs, de la situació general de l'habitatge a Barcelona i a Catalunya, descrivint aquestes situacions i també, sobretot, tractant de desentranyar les raons últimes, no?, de les situacions, els papers dels diferents agents socials. I en aquest sentit, l'article sobre Sant Ildefons jo crec que és molt significatiu, no?, perquè és un article que apareix, com he dit, a la Serrador de l'any 73. Sant Ildefons es va començar a construir l'any 1960, per tant ja portava 10 anys. Encara era un polígon sense equipaments, sense transport públic, amb els carrers a mig urbanitzar. I és significatiu perquè el Sant Ildefons és un dels primers polígons després del pla d'estabilització de l'any 1959 que marca doncs, una segona o una tercera fase en la construcció de polígons a l'àrea metropolitana de Barcelona. No? Després d'un primer moment molt simbòlic, representat per les lleis de cases barates de 1911 i 1921, que era una llei doncs, de foment de l'habitatge popular en general, que va procurar avantatges financers i de tot tipus, doncs, a multitud de petits promotors, cooperatives sobretot, i grups d'empleats doncs, del Siglo, uns altres a Horta, etc., i que va aprofitar l'antic patronat de l'habitació de Barcelona per construir quatre grups de cases barates, dels quals només en queda un, em penso ja, o un i mig, que era Can Peguera, i s'està demolint, diguéssim, en aquest moment el de Milans del Bosch. Era una fase prèvia, diguéssim, de tipus simbòlic, perquè el nombre d'habitatges era absolutament insuficient. Un segon moment, després de la Guerra Civil i després de la Guerra Mundial, és a dir, perquè entre el 39 i el 45 pràcticament no es va fer quasi res, però del 45 fins al moment aquest doncs, del 60, del pla d'estabilització, un segon moment amb uns petits grups d'habitatges doncs, també quantitativament insuficients, interessants alguns amb el seu plantejament, el polígon La Verneda, la urbanització meridiana, el grup de la Mercè, amb una ideologia diguem-ne paternalista i absolutament insuficient en termes com dic, quantitatius i qualitatius. I Sant Ildefons suposa un polígon que inaugura un moment diferent, és a dir, un moment en el qual doncs, es passa de l'autarquia a la amb el pla d'estabilització a una economia de mercat més oberta i, per tant, doncs, amb una capacitat doncs, de construir habitatges ja no de manera simbòlica o paternalista, sinó de manera massiva. Diguem-ne que el polígon Sant Ildefons estava inclòs en aquell pla d'urgència social elaborat per Madrid l'any 57, que es va fer extensiu a Barcelona l'any 58, i que així i tot no va ser construït per la iniciativa pública, sinó que finalment va ser deixat a la iniciativa privada, el qual també és significatiu, diguéssim, no? Que un polígon delimitat
per un pla d'urgència social. Fixem-nos també en el nom, el pla d'urgència social, és a dir, l'Estat té por, diguéssim, veu que la situació de l'habitatge és explosiva, busca una sortida, diguéssim, una necessitat de construir habitatge de forma massiva, habitatge barat, diguéssim, per les classes treballadores, i delimita, doncs, 7 o 8 polígons a l'àrea de Barcelona. Finalment va ser construït per una immobiliària privada, Construcciones Españolas, 11.536 habitatges, amb més de 39.000 habitants censats i, de fet, 40.000 i escaig. Va ser una operació clarament especulativa, amb un indret, doncs, amb una compra de sòl molt barat, diguéssim, al costat de Cornellà, no només per la densitat, que era molt més alta que els polígons que es van fer en aquell mateix moment o que es feien en el moment, bastant més alta, sinó també per la tipologia edificatòria, que eren, doncs, blocs d'habitatges, dels primers blocs aïllats que es van fer de Barcelona. S'havia vingut el precedent de les vivendes del Congrés, però dels primers blocs de només 8 metres de crugia, diguéssim, que vol dir habitatges a costat i costat, amb un passadís sense ventilació creuada. Bé, són temes que els arquitectes tenim molt, molt present, diguéssim, no? Però que signifiquen, doncs, que la qualitat de l'habitatge serà molt dolenta, no? Qualitat constructiva molt dolenta, sense equipament, sense transport públic, per tant, diguéssim, amb unes situacions, una autèntica ciutat dormitori, amb un indret en aquell moment llunyà, sense transport públic, i amb els residents, doncs, anant a treballar a peu, doncs, a les fàbriques de Cornellà, Siemens, i inclús a la zona franca, moltes vegades a peu, diguéssim, no? Aquesta és la situació que descriu el polígon. Ella es fixa, doncs, en aquesta situació, doncs, de la classe treballadora del polígon, explica, doncs, que hi havia un alt índex d'analfabetisme, 45% de les famílies sense cap membre amb estudis primaris, amb més del 50% dels caps de família amb jornades de treball de més de 13 hores, comptant els desplaçaments, són xifres de la Carona Sana. És un article molt breu, però que molt interessant, i que a mi em va servir molt, diguéssim, no només per la descripció que feia del polígon, sinó també, doncs, per l'intent d'anar a buscar una mica l'arrel del problema, no? La propietat del sòl, la renda absoluta, la renda diferencial de posició, la gestió pública de l'habitatge, els beneficis de l'empresa promotora en relació als pobríssims resultats urbans. Pensem que encara avui, Sant Ildefons, tot just ara s'han començat a posar sensors, diguéssim, no? O fa, bueno, fa uns anys, no? Hi ha uns quants blocs que ja en tenen, altres que no, diguéssim, no? Encara té problemes, naturalment, per el creixement de Cornellà i de la metropolità, està en una posició molt diferent, el transport públic ha millorat moltíssim, com quasi tots els polígons han millorat molt, podrien millorar encara molt més, no? Però aquell moment, aquesta denúncia, jo crec que va ser molt significativa. Les meves preocupacions del moment, d'alguna manera, eren complementàries, ja que jo, doncs, una mica més enllà de la denúncia, diguéssim, sobre com s'havien produït aquest episodi dels polígons d'habitatges en els anys 50, en els anys 60, la meva tesi acabava el 75, que és el moment de canvi polític i també el moment de la nova llei del sòl i també el moment del Pla General Metropolità, en el qual finalment vaig participar. Jo em vaig fixar especialment en quina havia de ser l'alternativa, com podria ser l'alternativa, és a dir, quina hagués sigut, diguéssim, l'alternativa si la situació, doncs, política del país hagués sigut una altra, i com s'haguessin pogut fer aquests polígons d'habitatges que sempre representen una oportunitat. És a dir, construir un polígon d'habitatges significa una gran oportunitat urbana, perquè es pot afegir una peça de ciutat que, si està ben projectada i ben construïda, doncs, és un valor, doncs, que s'afegeix, diguéssim, no? I per tant em vaig fixar, doncs, amb les experiències europees, experiències centroeuropees, doncs, de la Siedlung, doncs, de Frankfurt i de Berlín, les Hof de Viena, les extensions de Van Estrin a Amsterdam, el primer moment soviètic dels anys 20, diguéssim, doncs, amb els primers blocs d'habitatge col·lectiu, els posteriors estalinistes molt diferents amb blocs prefabricats, etc. Perquè al final, clar, les polítiques d'habitatge i les polítiques d'habitatge s'acaben resolvent sempre en projectes urbans i en projectes arquitectònics, no? Sempre hi ha un final que és una concreció. Les polítiques poden estar més bé o més mal dirigides, però al final tenen aquesta concreció, no? Que al final s'ha de fer un projecte i s'ha d'encertar en el projecte, que vol dir encertar en la posició, en el tamany, en la gestió, amb la forma d'ordenar, amb els equipaments i també amb l'arquitectura, diguéssim, no? I per tant, aquest era el meu interès, i que jo crec que, com dic, era bastant complementari, però
si bé l'arquitectura i l'urbanisme no resoldran mai el problema, evidentment, el problema és polític, bàsicament, però sí que poden col·laborar, diguéssim, o poden assegurar, o si no assegurar, buscar doncs, unes condicions de sociabilitat, de solidaritat veïnal, doncs, més bones, diguéssim, i també doncs, l'arquitectura, doncs, la forma com s'organitzen els habitatges, doncs, també pot assegurar doncs, la intimitat, el desenvolupament personal, etcètera, etcètera. Això és molt clar, diguéssim, recordem doncs, el llibre de la Virginia Woolf, Una cambra pròpia, o bé el gran impacte que va tenir la Caixa Schroeder a Utrecht, diguéssim, doncs, com a icono doncs, dels ideals o dels anhels del moviment modern i dels racionalistes en relació a les possibilitats de l'arquitectura i de l'habitatge. No em vull allargar massa més, només dir que el problema de l'habitatge jo crec que continua sent un dels problemes principals, si no el més important dels problemes socials, i això ho veiem avui perfectament. És un problema bàsicament de polítiques, de política d'habitatge. No es resol des de l'urbanisme, però l'urbanisme és molt important perquè, com dic, al final s'acaba resolvent també amb projectes, diguéssim, amb projectes urbans, no? Que si no també doncs, poden fer fracassar una determinada política d'habitatge i a l'inrevés, diguéssim. No? Des d'aquesta òptica, i acceptant doncs, les limitacions, és evident doncs, que l'habitatge ha anat quedant bastant postergat dels programes polítics dels últims decennis. Només cal considerar-ho, cal veure doncs, el continu malbaratament doncs, del parc d'habitatges públics o protegits que s'ha anat deixant, que els plans urbanístics han anat deixant, han anat reservant i que després d'una doncs, manera tranquil·la i sense amb la gran indiferència de molts poders públics doncs han anat passant doncs, a propietat privada diguéssim, de moltes vegades dels mateixos adquirents, diguéssim, dels mateixos llogaters, diguéssim, sense tenir en compte doncs, que l'existència d'un parc públic d'habitatges doncs, és molt important, inclús en termes de regulació del mercat. No? Malbaratament del parc d'habitatges, escassetat de la promoció pública d'habitatges, escassa i moltes vegades doncs, amb mal dirigida, amb excepcions, perquè hi ha hagut períodes molt interessants en els quals s'han fet coses a Catalunya doncs, realment positives. També l'escassa incidència actual, per exemple, dels habitatges dotacionals, que són habitatges de propietat municipal i de lloguer obligatòriament, i fins i tot la continuada venda de sòl públic de propietat municipal arreu de Catalunya. No? I també fins i tot la infrautilització dels mecanismes legalment existents, els que avui existeixen i que podríem utilitzar per regular doncs, la situació, com sona doncs, el dret de tanteig i retracte, per exemple, no? Que s'utilitza molt poc i que és un mecanisme doncs, regulador que els ajuntaments tenen a l'abast doncs, per poder doncs, prendre una mica les rendes del tema. S'utilitza molt poc, el tanteig i retracte inclús permetria, ni que fos per això, obtenir la informació de les transmissions doncs, que es fan d'habitatge i per tant poder operar amb una major capacitat informativa. No? És a dir, el tema de l'habitatge continua sent central, no només perquè ha arribat una nova immigració des de fa temps, sinó també perquè moltes famílies doncs, amb desahuciades diguéssim, i amb habitatges doncs, que no poden mantenir, estan absolutament presents. Hi ha sectors de la ciutat, segurament bastant desconeguts, però la part alta de la ciutat meridiana, per exemple, el polígon Sant Roc a Badalona, hi ha zones doncs, dramàtiques en aquest moment, molt conflictives, i amb realment poques diguéssim, doncs, perspectives de solució en l'horitzó. Calen polítiques urbanístiques doncs, que obrin possibilitats, jo crec, de molt més gran abast que no pas les accions puntuals o la búsqueda doncs, de contenedors que solucionen un problema concret o d'unes peces determinades. El tema és més important, s'ha de prendre doncs, amb una perspectiva molt més àmplia i en aquest sentit jo crec que la Carme Massana precisament havia donat una mica algunes de les claus que avui podríem reprendre per encarar aquest problema.
També crec, i és una lliçó apressa doncs, de la Carme Massana i dels historiadors de la ciutat d'aquest moment, que cal, precisament per enfrontar els problemes d'avui, cal prèviament haver assimilat i haver entès les lliçons del passat. No? I per tant, en aquest moment tenim suficient perspectiva per poder entendre el conjunt del que ha estat el segle XX, el conjunt del que ha estat el segle XX, diguéssim, i en aquest sentit em sembla que val la pena una aproximació sense prejudicis i una aproximació amb dades que ens permeti una major claretat en els resultats de les diferents polítiques que s'han anat succeint, aquestes tres o quatre fases que deia. Hi hauria una altra fase del pla d'estabilització que varia d'alguna manera amb el Pla General Metropolità del 76, la ciutat metropolitana del 76 al 92 i l'actual ciutat globalitzada, diguéssim. No? Aquesta perspectiva de conjunt és la que estem impulsant a través d'una sèrie de treballs, amb una exposició que estem preveient doncs, en el MUBA sobre Habitar Barcelona, la lluita per l'habitatge en el segle XX i unes jornades que l'acompanyaran i que tindran d'alguna manera aquest objectiu de buscar aquest debat i aquesta interpretació del que ha estat l'habitatge al llarg del segle XX. És un treball i una exposició en la qual ens hagués agradat molt poder comptar amb la Carme Massana, diguéssim, i la seva lucidesa en relació en el tema de l'habitatge. Moltes gràcies. Bona tarda a tots. Siguin les meves primeres paraules doncs, per agrair molt cordialment l'amable invitació dels organitzadors per ser avui aquí amb vostès. És per mi un goig de ser aquí, és un goig de ser-hi per diverses raons. En primer lloc, doncs, per homenatjar a una persona a l'obra de la qual ha sigut una referència molt important per molts de nosaltres. En segon lloc, doncs, per tenir l'oportunitat de fer-ho amb tants amics de tants anys. No? I en tercer lloc, i no passa com menys important, no? Per tenir l'oportunitat de conversar plegats sobre allò que ha estat i allò que hauria de ser el conreu de les ciències socials des d'una perspectiva crítica. Jo tractaré de ser molt breu. Carme Massana ha format part d'un grup d'economistes que estudien als anys 60 a la Universitat de Barcelona, molts dels quals són presents en aquesta sala i molts d'ells podrien parlar amb molta més autoritat que jo sobre la seva obra. Antoni Montserrat, l'Eugeni Giral, en Francesc Roca, l'Emili Gasc, en Francesc Artal, Muriel Casals, que ja no és entre nosaltres, en Josep Maria Carreras i Puig d'Angoles. Pels que estudiàrem geografia en la segona meitat dels anys 70 i que començàrem a treballar en els primers 80, el grup constituïa com una espècie de resplendor, si voleu dir així, no? El qual els nostres mestres, Enric Lluc, en el meu cas, es referien amb una barreja entre respecte i distància, no és veritat? Aquest grup informal d'economistes, en la trajectòria del qual Carme Massana tingué una importància tan destacada, s'havia format sota el mestratge de professors com Fabià Estapé, com Jordi Nadal, com Manuel Sacristán, doncs un mestratge de rigor, de llibertat de pensament, en el que confluïen certament algunes de les millors tradicions de les ciències socials a Catalunya. No? La tradició de Vilar, la tradició de Jaume Vicenç Vives. No? Els integrants del grup, que com sabem doncs, eren ja nascuts després de la guerra, tenien com a referents una mica més grans, un parell de germans grans, si ho volem dir així. No? En Jacint Rosón Bravella, que ens acompanya també, i l'Ernest Lluc, que dissortadament, per raons de tots conegudes, no ens pot acompanyar. Vist en retrospectiva, podríem dir que el grup estava caracteritzat, jo diria, almenys per tres trets distintius, ja em contradireu si no ho veieu així. Tres trets que contrastarien enormement amb la universitat despolititzada, fragmentada, individualitzada que coneixem avui dia. En primer lloc, la voluntat de desenvolupar un pensament crític, en bona mesura un pensament militant, estretament relacionat amb les exigències del moment històric. Les exigències que el moment històric plantejava a la societat catalana i en particular a les classes subalternes.
En segon lloc, la voluntat de reivindicar, d'entroncar amb la tradició del pensament crític en l'àmbit de les ciències socials, tant en els autors estrangers com en els autors catalans. I finalment, la voluntat de concebre aquesta tasca com una empresa col·lectiva, que s'expressà a través d'una sèrie d'obres de referència, algunes de les quals ja han estat citades aquí, concebudes, executades, publicades en forma, Josep, que els nostres sistemes d'avaluació universitària avui tindrien molta dificultat, no és veritat, de valorar. Quants punts valdria l'ICTINEU per l'ANECA? A qui s'haurien d'atribuir els sexenis de l'economia crítica? És un grup, si m'ho permeteu de dir, també, que jo diria que es va distingir, com ara per la pedanteria, no? per una molt alta autopoiesis, no? per una consciència pròpia i una voluntat de mantenir-se i d'irradiar. Jo no voldria centrar-me tant mateix en rememorar aquests aspectes, perquè ja dic que n'hi ha d'altres que ho faran amb més coneixement i amb més autoritat. Jo, en canvi, el que voldria és centrar-me en argumentar amb aquests breus minuts un postulat. Llegir d'avui l'aportació de Carme Massana resulta de gran utilitat a l'hora de comprendre els principals debats que l'evolució de la nostra societat i de la nostra ciutat planteja. I això és així per tres raons. La primera, per la seva interpretació de la ciutat com un producte social. En segon lloc, per la seva aportació cabdal a l'estudi del paper de la renda urbana en el desenvolupament de les nostres societats. En tercer lloc, per la reivindicació de la unitat de les ciències socials per comprendre l'evolució de la ciutat i fer front també als reptes que se'n deriven. Anem a pams. Bona part de les interpretacions avui dominants respecte a la ciutat, no? I l'Horacio Capel, que ha escrit tant sobre aquest tema, no em contradirà, tendeixen a interpretar-la bé des del punt de vista morfològic, bé des del punt de vista funcional, econòmic, ecològic, institucional. La ciutat se'ns presenta alternativament com a objecte físic, com a xarxa formada pels fluxes, com a àmbit de producció i d'intercanvi, com a metabolisme, com a espai de govern. Em sembla que no m'equivoco si afirmo que l'aproximació de la ciutat de Carme Massana integra bona part d'aquestes visions parcials i les supera. En la seva aproximació, la ciutat és, abans que res, el resultat d'un procés social, d'un conjunt de processos, si ho voleu. Processos impulsats per individus, per grups socials, amb interessos que poden ser contradictoris, no? I que acaben concretant-se en unes formes, en uns barris, en unes places, en uns carrers. Formes que al mateix temps reflecteixen l'evolució històrica i condicionen els processos futurs. Abans l'Horacio citava el 18 Brumari de Napoleó Bonaparte, no? Em sembla que és allà on Marx diu la tradició dels morts atenalla com un malson la testa dels vius, no? La ciutat és més que això, perquè no és només la tradició dels morts, són les formes creades pels morts que condicionen, no? Potencien i condicionen alhora l'evolució de la societat futura. La visió de la ciutat de Carme Massana comprèn tot això en identificar la ciutat com a constructe social. I això és especialment veritat en la seva tesi, però no només en la seva tesi, no? Potser hi ha un text que ja ha estat citat, que és previ, i que potser pel seu esquematisme és particularment clar, que és l'article Estratègies urbanes, realitat urbanes a la regió de Barcelona, signat conjuntament amb en Francesc. El treball va ser publicat precisament en aquest volum Economia crítica, una perspectiva catalana, que és un primer producte, en bona mesura, programàtic, quasi em sembla, diria, no?, del grup d'economistes al que ens referíem. El llibre va aparèixer l'any 73, Carme Massana tenia 31 anys, en Francesc Roca, que ens acompanya, en comptava 26. Conté aquest breu article, en primer lloc, una reivindicació de dues tradicions i d'un intent. Les tradicions són els treballs de Vilar sobre la vida industrial a la regió de Barcelona i les propostes del GATSEPAC per la ciutat.
l'intent, els treballs previs per a la revisió del pla director de l'àrea metropolitana als que s'ha referit l'Amador. Les tradicions havien quedat, per raons òbvies, estroncades, l'intent, per raons també òbvies, avortat. A partir d'aquí, Massana i Roca fan dues coses a les que no seria fàcil trobar parangó en aquell moment. En primer lloc, estableixen una tipologia de les àrees urbanes, una classificació de les formes engendrades pel procés històric. Dels centres urbans preindustrials al Central Business District, dels eixamples a la ciutat jardí, de les àrees industrials al barraquisme. I definit aquest marc, la ciutat construïda, passen a identificar els actors que malden per desenvolupar-hi les seves estratègies en funció dels seus interessos. I atenent aquestes estratègies, identifiquen quatre grans actors, quatre grans agents, els grans propietaris urbans, les grans empreses, l'Estat, els agents públics locals. Aquesta anàlisi, a partir d'agents, és una aproximació en bona mesura pionera que tindria una notable repercussió, no és veritat? Ara bé, aquests agents, portadors, si ho voleu, dels interessos dominants, no actuaven en la perspectiva dels autors en plena llibertat. Al contrari, tot i que aquells que pretenien presentar la imatge d'una ciutat no conflictiva, s'havien de mesurar, deien ells, amb l'esforç dels habitants de la regió de Barcelona per capgirar la realitat urbana. Dels qui foren amos de la ciutat tres o quatre vegades entre 1833 i 1855, dels qui enderrocaren les muralles el 1854, dels que feren caure la major ciutadella militar d'Europa el 1868, dels qui recuperaren per a usos civils espais closos 1835, 1868, 1909, dels qui en certs moments, 1917, la canadenca, 1951, la vaga de tramvies, han paralitzat la ciutat, dels qui, en 30 mesos, endegaren una revolució que romangué, dissortadament, interrompuda. El segon motiu d'actualitat de rellevància de l'obra de Carme Massana es deriva del fet de contenir elements de gran interès per comprendre, tant des d'una perspectiva teòrica com pràctica, els mecanismes de formació i apropiació de la renda urbana. Avui, vostès ho saben perfectament, aquest tema ha esdevingut de nou un dels arguments més rellevants en el debat sobre l'economia urbana, sobre la gestió de la ciutat, els diaris en van plens, no? Fins al punt que sembla que hi ha ara que descobreix l'existència de la segregació i els seus efectes. Aquells que han hagut d'esperar, no és veritat, Horacio, la llegada de les modes de la geografia radical anglosaxona per descobrir això de la gentrificació, potser haurien fet bé de llegir la tesi doctoral de Carme Massana. Els hauria estat de profit, potser, llegir el passatge en el que reprodueix un article de Rafael Puig i Valls, aquell precursor de l'ambientalisme, no? Titulat La reforma de Barcelona i los barrios obreros, que la nostra autora va desenterrar d'un exemplar de La Vanguardia publicat el 14 d'octubre de 1890. No em sé estar de llegir-los un paràgraf. La reforma, segons Puig i Vall, canviaria l'estructura dels barris obrers afectats, de manera que les callejas estretxes, sucias, mal ventilades, que habita actualmente la classe obrera, perderán en breve su traza laberíntica para convertirse en calles espaciosas y rectas, pobladas de vistosos edificios y moradas de gente rica o de industriales y artesanos de posición holgada. El resultat, deia Massana, seria l'expulsió de la majoria de la població que fins ara habitava les zones afectades per la reforma, ja que la població que hoy ocupa la major part de la zona que va expropiar-se no podrà jamás pagar los alquileres de las habitaciones más baratas de las calles reformadas. Al sanear parte de la población, al sanear una parte de la población, no haremos más que cambiar la topografía de los focos. Vostès hi han reconegut amb aquesta última frase pràcticament la sentència d'Engels a l'inici de la tercera part de la qüestió de l'habitatge. No és veritat? La tesi de Massana va ser publicada com a llibre fa 33 anys.
1985 amb el títol Indústria, ciutat i propietat. De fet, el llibre és una llarga, una profunda indagació sobre la renda urbana. Més concretament, el que fa és estudiar la forma com la propietat urbana va comportar una apropiació important de l'esforç econòmic català. I amb això la nostra homenatjada avui s'inscrivia, però que ho sabem, no?, en la línia d'un conjunt de tesis que no per casualitat, en aquells moments, anys 70 i inicis dels 80, d'explosió urbana, es reflexionaven sobre els preus del sòl. Els treballs de l'Ernest Lluch i en Joan Gaspar sobre els preus de sòl a Catalunya. La mateixa tesi d'en Francesc Roca, que presenta tants paral·lelismes, tant per temàtica com per període, amb la de Carme Massana. La tesi de Pasqual Maragall, els preus del sòl, el cas de Barcelona, presentada el mes de març de l'any 1979. No tinc temps d'entrar en detalls i saltaré alguns aspectes, però jo els instaria a tornar, si no ho han fet recentment, el llibre. En particular, en aquells aspectes en què no només repassa el creixement de la indústria, l'expansió urbana i el tema de la propietat urbana, sinó quan entra també a les polítiques urbanes i en particular a la qüestió del pensament crític, de les alternatives, dels higienistes, de la tradició del municipalisme fabià, del georgisme, del Garden City Movement, de la promoció de l'habitatge obrer, de la crítica revolucionària d'Andreu Nin, el Gat Sepac, de Josep Oltra i Picó, a Joan Grijalbo, Francesc Fàbregas. L'altre dia, en un debat en una escola de negocis, vaig escoltar com algú proposava com a solució per la crisi urbana augmentar l'IVA i baixar tots els altres impostos. Allò que resulta preocupant, al meu entendre, no és que alguns ara descobreixin els encants de la single tax d'Henry George, com dir-ho, un segle després de que en Cebrià Montoliu es morís al Bunkerque, no? El que és més greu, em sembla, és que ho debatéssim com si fóssim els primers que arribem a aquests temes, no?, sense aprendre del pensament, dels èxits i dels fracassos dels que ens han antecedit. I aquest, acabo, és, al meu entendre, la tercera raó de l'actualitat de la importància de l'obra de Carme Massana, que pot ser vista també com una reivindicació d'una tradició de pensament crític, que havia quedat anorreada, que havia quedat silenciada pel desenllaç de la Guerra Civil. Una reivindicació que beu dels grans corrents clàssics, però que tracta també de posar en valor de manera especial les aportacions catalanes que en diverses ocasions resulten pioneres i rellevants, no només per catalanes, en el debat internacional. Hi ha diverses aportacions de Carme Massana en aquesta línia. Deixeu-me esmentar per acabar només una, que és la seva participació en el repertori Ictineu, Diccionari de les Ciències de la Societat als Països Catalans, segles XVIII-XX, publicat l'any 1979. És una obra col·lectiva que, com sabeu, va ser dirigida per en Francesc Artal, per en Pere Gabriel, l'Enric Lluch, en Francesc Roca, i que partia de tres assumpcions que avui semblen gairebé prodigioses. La unitat de les ciències socials, la unitat cultural de les terres de llengua catalana i la possibilitat de fer un balanç de conjunt d'allò que hi havia representat la modernitat de pensament en els tres darrers segles. El diccionari pot ser vist fins a cert punt com un manifest i els articles que signà Carme Massana tenen un caràcter del tot paradigmàtic. Destaca en primer lloc un llarg assaig sobre el taylorisme, no és veritat, que connecta molt de manera molt directa amb els seus estudis sobre el desenvolupament industrial. Però després hi ha cinc articles dedicats a tants altres autors i fixem-nos en la tria. Un estadístic, Jaume Alsina, el director del Servei d'Estadística de la Generalitat de Catalunya. Un geògraf, Manuel Escudé, de Reus, no?, l'iniciador de l'anuari estadístic de la ciutat de Barcelona. Un arquitecte i urbanista, Francesc Fàbregas, el redactor, un dels redactors del decret de municipalització de la propietat urbana l'any 37. Un empleat de banca i polític, Joan Grijalbo, l'altre autor del decret. I finalment, Estanislau Ruiz i Ponsatí, economista, polític, un dels principals impulsors de la nova economia col·lectivitzada
durant el període de la Guerra Civil. Em sembla que resultaria difícil pensar en una selecció més significativa per la varietat dels camps de la ciència, en l'àmbit de les ciències socials, per la significació política, per la reivindicació d'una tradició de pensaments. Sabem bé que vivim en un món dominat per fluxos, per interessos d'abast que no comprenem. I la preeminència d'aquests fluxos ha portat dues conseqüències, en part paradoxals. Per un costat, l'increment de la importància del lloc en el que hi trobem sentit i trobem refugi, i cerquem refugi. Per l'altre, aquesta impressió que tots tenim de que tot el que és sòlid s'esvaeix en l'aire, no? Per dir-ho com aquell. I allò que compta és exclusivament el moment. Reflexionant sobre aquestes tendències, i acabo amb això, cap a la fi de la Segona Guerra Mundial, Eliot deia: en l'època actual, en la que els homes semblen més inclinats que mai en confondre saviesa amb coneixement i coneixement amb informació, i a tractar de resoldre problemes vitals en termes d'enginyeria, o de models matemàtics, o d'algorismes, si voleu, està naixent una nova espècie de provincianisme. No és un provincianisme especial, sinó temporal. Un provincianisme per al que el món és propietat exclusiva dels vius, sense cap participació dels morts. El perill d'aquesta classe de provincianisme és que tots els pobles de la Terra, podem ser plegats, juntament, provincians. L'obra de Carme Massana pot ser vista, al meu entendre, precisament com un antídot contra aquests riscos, una aportació que ens insta a superar el provincianisme especial i el provincianisme històric per cercar, des del pensament crític, noves formes d'organització de la societat, l'economia i la ciutat. Res més, moltes gràcies. La veritat és que no em pensava que ho fessin tan bé els tres amics dels quals tinc bona opinió, però no m'ho esperava, vull dir que m'he quedat bastant descol·locat. Bueno, són coses que passen a la vida, allò, les sorpreses. Per altra banda, jo el que faré, gràcies a l'Antoni Montserrat, és... Jo he escrit de forma oral, però he escrit el que vull explicar. Per tant, el que faré és llegir. Llegir no un article científic, sinó una cosa per ser llegida, per ser oral. Però jo crec que això ho he provat abans de venir a casa, diguem-ne. I això de ser el temps que estaré, que són 12 minuts... I té alguns avantatges i inconvenients. Carme Massana és filla del carrer Ribau, entre Còrsega i París, a l'esquerra de l'Eixample, a la ciutat de Barcelona. El seu pare, el doctor Josep Massana, i el seu amic, el doctor Borrell, que va publicar a l'any 37 un llibre amb el pseudònim de doctor A. Torallola, eren uns metges amb una gran passió pels llibres de la filosofia dialèctica materialista que compraven d'amagat, el que ells en deien el diamat. De fet, Carme Massana fou alumne de l'Escola Suïssa a Barcelona, probablement perquè el pare pensava que l'alemany era la llengua de la filosofia. Abans d'entrar a la universitat, o sigui, per tant, abans del 62,
en uns dies o unes setmanes, amb una forta epidèmia de grip, Carme Massanes passà moltes hores ajudant el seu pare a la consulta que tenia al carrer Hospital, prop d'aquí. Els malalts del barri, dit aleshores barri xino, tenien escasses o nul·les possibilitats de pagar les visites. Però una grip és una grip. Aquesta experiència, explicava Carme Massana, que la va ajudar molt a situar-se en el món real. El carrer Hospital, la grip. Per raons que no... Jo crec que són difícils de saber, però Carme Massana decidí estudiar a la Facultat d'Econòmiques de la Universitat de Barcelona. Allà, el primer curs, el curs 62-63, va tenir la sort de tenir, ja ho hem dit, un bon professor de filosofia, Manuel Sacristán, un bon professor de teoria econòmica, José Ramón Lassuent, i uns bons professors d'història, Fabià Estapé i Jordi Nadal. Ara, curiosament, la filosofia, la medicina i l'economia van dur a Carme Massana a estudiar les realitats i les idees urbanes properes, pensant sempre que aquestes realitats estaven configurades en bona part per l'acció política. Va trobar un minúscul però real finançament del Col·legi d'Arquitectes, una beca 3 anys del Ministeri d'Educació del Govern Central. Es va posar a treballar en la confecció d'entrades, de veus d'entrades de barris i d'urbanistes per l'Enciclopèdia Catalana. Per a Sant Ildefons va començar a fer les entradetes de polígons i de poblacions, i després va treballar per poc temps perquè va optar, si és que va poder, per la universitat, per l'ensenyament, però va treballar un temps també a la Conselleria de Política Territorial de la Generalitat, que tot just començava. Ara, en qualsevol cas, el resultat acadèmic inicial fou una tesi doctoral, una tesi en català d'una dona, i aleshores i ara sobre un tema central, que és el de la interacció entre construcció de la ciutat, política i idees, pensament. Els temps de la segona revolució industrial, entre 1910-14 i 1936-39. Aquesta tesi, Carme Massana la va començar al carrer Ibau i la va acabar al carrer Cardenal Vives i Tutó de Sarrià. A l'escala de la casa de Sarrià, on vivia, hi havia alguns del que algú ha dit marxistes de Sarrià. Pere Jofre, historiador, Antonio Bonet, economista, Nolasca Carín i Jordi Vives, metges, Francesc Serraïma, aparellador, fotodirector de la revista Cau, Enric Satuer, grafista, Lluïsa Jové, dissenyadora i pintora, els caps de setmana Emili Gasch i Muriel Casals, economistes, i vivien també la periodista Anne Rogers i Jaume Miravitlles, antic titular del Comissariat de Propaganda de la Generalitat, que havia publicat un pamflet excel·lent, per cert, a l'any 31, que es deia Contra la cultura burgesa, i que havia estat seguit d'un altre, l'any 32,
amb el títol, diguem-ne, inequívoc i d'actualitat, per cert, perquè sóc comunista. La tesi de Carme Massana li va permetre esdevenir professora del Departament de Política Econòmica de la UB, que estava dirigit per Fallas també. La tesi, presentada el 81, esdevindria un llibre, se n'ha parlat. Aquest llibre, i això, jo tinc interès no per aquest llibre, sinó per qualsevol llibre, mirar a veure si surt i com surt en el catàleg del WorldCat Identities. Doncs Indústria, Ciutat i Propietat és a 41 biblioteques de 8 països del vell i del nou món, des de la Library of Congress, les biblioteques de les universitats de Harvard i Yale. Segons aquest mateix catàleg, els llibres, aquest i els altres de la Carme Massana, són llibres de Economic Policy, està bé, Industries, està bé, Land Use, està bé, i Spain, Barcelona, està bé. Va. Segons el Cook, aquest llibre és en l'àrea catalana 21 biblioteques, cosa que vull explicar. La idea ricardiana central de la tesi de Carme Massana és que una part important dels beneficis obtinguts a ciutats com Barcelona són destinats al sector immobiliari i esdevenen renda, i que les rendes del sòl són un obstacle per al creixement i tenen un impacte negatiu sobre els salaris i sobre el benestar de la població. I sobre les dones, tal com explicava en aquell moment el llibre L'obrera en Catalunya, en la ciutat i en el campo, de Josep Elies de Molins. La pregunta a fer-se, però, és: el sector immobiliari no pot ser un sector de cases industrials, és a dir, d'empreses productives amb objectius globals? Sembla que no. Ara, de fet, la proposta de col·lectivització del sector i la idea de la creació de l'Agrupació Col·lectiva de la Construcció de Barcelona de l'any 36-37 va en aquesta direcció, com també els llibres de Grijalbo, de Fàbregas i d'Oltre Picó, que Carme Massana utilitza molt. De fet, la darrera secció del seu llibre es titula, està parlant del 36-39, vers l'hegemonia de les anàlisis marxistes. Bé, una altra idea central de la tesi de Carme Massana és l'aplicació al cas català de la teoria del cicle de Kalesky, simplificant l'exposició molt matisada que fa. Carme Massana explica que també en el cas català hi ha una certa correlació entre moviment vaguístic i fase ascendent del cicle lligada a alts nivells d'ocupació, d'on la pressió de les patronals per augmentar les bosses de desocupació que fan moure a la baixa els nivells salarials. Abans de la tesi, Carme Massana havia estat un dels autors d'Economia Crítica, se n'ha parlat molt aquí. Aquest capítol de les estratègies urbanes i realitat urbana a la regió de Barcelona, gràcies als geògrafs Enric Lluch, Lluís Casasses, Horacio Capel, Joan Vilagrassa, Mercè Tatger, ha esdevingut un referent, ja n'hem parlat. També, abans de la tesi, Carme Massana havia estat un dels quatre autors del llibre El pensament econòmic català durant la República i la Guerra. Què vol dir? Que en aquells primers anys 70
ella i els altres tres autors del llibre van connectar amb els economistes dels anys 30. Per carta, per exemple, amb Carles Pissonier, que era a Caracas, o directament. Per exemple, Carme Massana va conèixer a familiars de Joan P. Fàbregas, que era a Londres, familiars a Sant Martí de Provençals, o va entrevistar, ens ho va explicar, a Jaume Alzina a un despatx d'aquí, de la Casa de Convalescència, d'aquí al costat. Ell treballava aquí dintre de com una delegació del Consejo Superior. Quaranta anys després, aquest llibre és utilitzat en àmbits molt diversos. Per exemple, és bibliografia complementària d'una publicació que es diu Renda Econòmica de la Terra, del grup de treball sobre renda social i georgisme. I això és el llibre, la tesi de la 85, és un dels sis autors de capçalera d'aquest grup de treball sobre renda social i georgisme. El 1995, Carme Massana fou coautora del volum 7, el primer del segle XX, de la història de Barcelona, de l'Ajuntament de Barcelona, dirigida per Jaume Sobrequés, amb un capítol titulat Les fites i els mecanismes de la política urbana. Un capítol que la seva darrera secció explica que Barcelona exporta. De tota manera, els interessos intel·lectuals de Carme Massana foren prou variats. Així, les seves contribucions al llibre Cebrià Montoliu, 1873-1923, i a la miscel·lània Ernest Lluch. El volum col·lectiu dedicat al polièdric Cebrià de Montoliu i de Togores, el capítol de Carme Massana és la racionalització de la producció i Montoliu. Segons Carme Massana, a l'Institut d'Orientació Professional del Museu Social de Barcelona, que era el tercer museu social del món després dels de Boston i de Brussel·les, s'assajà la interacció entre psicotènia i taylorisme. Aquesta era, ens va descobrir, la originalitat de l'estudi del sistema Taylor i su crítica de Montoliu, publicat el 1916. La contribució de Carme Massana a l'homenatge a Ernest Lluch ha estat en un article amb un títol una mica a l'estirici Pellicer, perquè es diu Art i societat. La idea bàsica és que pensar en les activitats artístiques és pensar, i ara cito literalment, en la seva contribució al creixement de la productivitat, a la creació de nous mercats i de nous llocs de treball i a l'augment del benestar individual i col·lectiu. L'art no és un luxe, sinó també un factor de producció i d'ampliació de mercats. Carme Massana, doncs, ha assajat de connectar el que amb massa freqüència són comportaments aïllats: indústria i ciutat, vagues i cicles, treball i psicotècnia, art i productivitat. De fet, els seus fills, Martina i Arnau, que han estudiat carreres tècniques, s'han dedicat alhora a algunes activitats artístiques. Els àlbums fotogràfics, Martina, i els projectes arquitectònics, i també a la fotografia, Arnau. Un últim punt. Així és com a l'Amador Ferrer li hagués agradat
tenir la Carme al costat per parlar d'aquesta exposició, a mi m'hauria agradat haver llegit abans un estudi que es diu de l'any 1911 de Martí Roger, que es diu Els tipus socials de la producció surotapera, que reconec que és un llibre que tenia a casa des de fa 40 anys i no l'havia obert fins a la setmana passada, són coses que a vegades passen, que parla del sector del suro. Al sector del suro hi ha propietaris dels boscos d'alzines sureres, per tant, propietaris amb rendes del sol, tapers i taperes, treballant a preu fet, a tant per mil, carredors i triadors a jornal, petits fabricants que són alhora industrials, capitalistes, directors tècnics i obrers, grans fabricants, comercials, tots ells, com succeeix amb els propietaris del sol, amb els constructors i els obrers de la tesi de Carme Massana, necessiten actuacions concretes del sector públic. I tots ells generen i o pesquen al vol idees, anàlisis i propostes. Bé, la feina acadèmica de Carme Massana, per tant, ha traspassat els límits disciplinars de l'economia i interessa en tenir moltes proves a la xarxa, avui a gent molt diversa. Ja està. Moltíssimes de les coses que voldria dir ja s'han dit i molt millor, però de totes maneres tinc un text escrit i vaig llegint-lo i quan vegi que ja estic parlant de coses que s'han dit m'ho intentaré saltar. Començaré de les aportacions de Carme Massana a l'economia i a l'urbanisme crítics. Voler l'impossible ens cal i no que mori el desig, deia Marià Villan Gómez i està inscrit amb una saleta de l'Institut que està aquí al costat mateix, a la saleta de membres de l'Institut. Aquest impossible que ens cal és el que el Lucio Magri explica al seu llibre El sastre d'Ulm. Sabem que hem de voler aquest impossible que els doctrinaris ens neguen, però que la raó el vira. L'home volarà una societat més justa existirà. Aquell país que somiava Carme, en uns comentaris suscitats arran de la mort d'Espriu i la idea espriviana de la mort i de la supervivència d'un poble. Espriu parlava de la mort, com sabem al llarg de totes les seves obres, però al mateix temps tenia una forma lúcida, esperançada, raonada i apassionada. Carme concretava de manera senzilla i entenedora. Educació pública, democràcia obrera per dirigir l'empresa, control democràtic dels mitjans de comunicació, llibertat dels pobles i la pau. Perquè Carme Massana, que ha quedat palès tot al llarg de les exposicions, era marxista. Per conviccions profundes, per coneixement directe de les misèries de la postguerra i com el seu pare contribuir-la a morir-les fent de metge de pobres, Josep Massana era un metge que procedia de ser treballador proletari, un dels quatre partits fundadors del PSU, va ser metge de Joan Comorera i Soler. El doctor Massana es va integrar al PSU Rural de la seva fundació i acceptar el perillós exili interior on es dedicà a reconstruir la seva biblioteca i a formar joves estudiants en el marxisme i el comunisme. Entre ells el grup anomenat els Jacobins, que n'hi ha alguns aquí, per exemple aquí en aquesta sala, i el Ramon Espasa, que al capdavall acabaran entrant al PSU. Per la tria dels seus temes d'investigació, Carme era marxista. Lligats a l'anàlisi de la condició obrera, l'habitatge a Barcelona, la tesi doctoral, la crítica del taylorisme per part de Sabrià de a través de Sabrià de Montoliu, la monografia sobre Sant Ildefons
i la idea de no ciutat que se'n desprèn de la descripció de Sant Ildefons. Les vagues obreres abans de la guerra, els salaris i l'estat de benestar, amb anàlisi detallada del model suec d'Arlor Carlsson, que va criticar, per exemple, articles sobre l'autor de la segona monografia sobre les condicions de la classe obrera que Manuel Escudé i Bartolí va escriure a seguit. I, per tant, hi havia amb ella sempre una voluntat de lligar amb els coneixements, amb la història. Per la forma en què donava les classes, utilitzant autors com Galeski o Joan Robinson en el context hostil de la universitat actual, que ha suprimit fins i tot el Departament de Política Econòmica de la Universitat de Barcelona, que és on ella ensenyava. Per les seves aportacions a l'estudi del pensament d'esquerres durant la República i la Guerra. Per la seva participació en la renovació intel·lectual que suposa l'economia crítica, activa en associacions com la Societat Catalana de Geografia o la Societat Catalana d'Economia, de la qual era sòcia, o en nombroses penyes de debat. Per la seva implicació en la batalla quotidiana representada per la militància, continuada al PSU des de la clandestinitat i el seu hereu, el PSUC viu, tant a la universitat com portant la Comissió Econòmica d'Esquerra Unida Alternativa durant anys i treballant al barri, en concret a través de Barcelona en Comú els últims moments. Sempre aportant reflexions, per exemple, en contra de Maastricht o amb els articles pioners que aconseguia publicar al País sobre l'especulació el 2007, sobre la necessitat d'augmentar els salaris per poder sortir de la crisi, el 2009, sempre raonadament i aportant documentació. La seva tesi doctoral publicada després a l'editorial Curial, Indústria, Ciutat i Propietat, parteix, com s'ha dit, de les reflexions breus que en el seu moment va fer Pierre Vilar. És un fresc de les relacions socials en relació a la construcció de la ciutat, amb anàlisi de les forces que intervenen, destacant especialment el paper dels propietaris del sòl. Per tant, diguem-ne, enllaçant amb la interpretació ricardiana, després recollida de Marx, del paper diferenciat de la renda del sòl respecte al benefici. Amb aquest treball i altres posteriors sobre el mateix tema, ha influït fortament tant en urbanistes que ho han desenvolupat a través de geocrítica, que tenim el fundador de la geocrítica, el doctor Horacio Capel, que enllaça, jo crec que en aquest moment hauríem d'enllaçar amb dos autors importants del moment i que són de molt de que són el Harvey i el Mike Davis. Segurament el Harvey acaba de fer una guia del primer volum del Capital i suposo que estarà a Madrid i esperem que sigui a Barcelona a la tardor. Per tant, seria l'ocasió també de tenir un geògraf i sociòleg i economista com David Harvey entre nosaltres. Laval i altres autors economistes d'esquerres. També ha estat lògic motiu de reflexió per historiadors com el José Luis Martín Ramos i Ángel Duarte i Montserrat, Soledad Bongoche o Manuel Márquez, que al moment de treballar sobre el començament del segle XX han tingut, evidentment, en compte la seva visió de la ciutat de Barcelona i de la societat catalana del moment. S'ha citat ja a l'article Economia crítica, que interpreto que volia introduir les línies de la Union for Radical Political Economics i la seva Review of Radical Political Economics, que es va fundar la URPE el 68 i la revista el 69. Lourdes Beneria hi ha contribuït al llarg dels temps. Després, aquí a Catalunya s'ha quedat encarnada a la revista Economia Crítica. Carme Massana, l'article aquest de l'Economia Crítica, ha connectat amb la seva tesi la concepció d'esquerres de la ciutat que parteix del primat de lloguer i el tema de la municipalització de la propietat urbana amb el decret de municipalització del sòl del 37 de Fàbregas i Grijalbo, i que incorpora Cerdà i García Fària, lligant, per tant, l'organització de l'espai, l'urbanisme i l'organització municipal i social. Analitza també el paper de l'Estat al llarg del temps. Si en una primera etapa són centrals els propietaris del sòl rural del Pla de Barcelona, progressivament ho seran els propietaris del sòl urbà i després les immobiliàries. I, per tant, aleshores assenyala el paper central de les companyies de serveis, Agbar, Foxa, CIT, Ferrocarril Metropolitana, tot això.
tota aquesta anàlisi deu molt, evidentment, a Francesc Roca, a Estapé i a Ernest Lluch, però molt a la influència del Gat Pack, el Gat Pack de Germán Rodríguez Arias i dels autors italians i francesos marxistes. I com es podria veure de la recerca a la seva biblioteca. I Carme acaba amb un esment, diguem, als autors d'urbanisme italià que es van ocupar de Bologna mai el temps, tota aquesta línia de treball que també intentava lligar visió de la ciutat des d'un punt de vista marxista. I aleshores, evidentment, ja s'ha estat aquí, Carme acaba citant els moments àlgids en què la ciutat va estar en mans de forces transformadores i l'enderroc de les muralles, etc etc. Molt bé. L'estudi de Sant Ildefons, també se n'ha parlat, constitueix una denúncia implacable de la connivència entre l'activitat de les immobiliàries i la inactivitat del sector públic, amb el resultat de pisos de 40 metres quadrats amb una taxa de 9 metres quadrats per persona, sense serveis i on s'entreforen obrers industrials i la construcció que treballen 12 i 13 hores de mitjana al dia, fora del propi barri on no hi ha cap tipus de serveis ni equipaments. Això ho explica l'any 1971. Per tant, diguem, valorem també el moment en què ho explica. També és marxista per l'opció pel treball intel·lectual col·lectiu, com es veu per la participació en les distintes obres que s'han anat. Voldria assenyalar també la seva participació en el col·lectiu Enric Cerdà, que és el nom que va agafar la Comissió Econòmica del PSOE invertint les lletres. Enric Cerdà, que volia recollir el doble ressò d'Ildefons Cerdà i de Joan Cerdà, el gran economista, que va ser col·laborador de Comorera durant la República. Ari Carme hi va fer una feina durant anys, molt sovint amb signatura conjunta i, per tant, no es pot saber exactament quins obres, però amb alguns articles signats individualment, com per la plena ocupació, teories i polítiques o l'esmentat sobre Suècia, cercant les formes que el socialisme hauria de tenir el futur vist el passat soviètic. Va contribuir a la definició del model econòmic de transició que volia amb el PSU, establert a partir de les anàlisis de l'economia catalana durant la guerra, adaptat a les circumstàncies del moment, com per exemple la crítica de la inhibició del govern català dels anys 70, 80 i 90 en el desenvolupament de les potencialitats del sector públic que s'havien aconseguit introduir formalment en la redacció de l'Estatut de Catalunya per part nostra. En aquest sentit, considerava el possibilisme, que és el nom que li donava, un greu error que impedia avançar en un model social català diferenciat. Carme Massana va adoptar una posició lúcida i crítica davant del projecte europeu de Maastricht amb l'article aquest de la revista catalana de Geografia que s'ha citat i critica perquè considera que Maastricht no compleix el criteri d'eficiència en mantenir els recursos humans i el medi ambient. Tampoc no té present el criteri de justícia, per exemple, reforça les enormes desigualtats i l'escassa llibertat real de les persones amb ingressos baixos. Tampoc hi ha autèntica democràcia econòmica en el model de Maastricht. No s'entén, no s'estany, doncs, que Carme en fos crítica tenint en compte quina és la distribució actual del poder a Europa. Ens amaguen el futur a través de la prèdica aquesta. Els canvis són dirigits per les multinacionals i l'especulació juga un gran paper. Para sobre nosaltres la crisi, va dir el 1993 quan va fer aquest article. Cal, per tant, una Europa completament diferent, que en aquells moments Massana creu que ha d'incorporar polítiques keynesianes i socialistes en defensa dels salaris i el benestar, i un gran pes a l'imprescindible sector públic, no solament per l'educació o el benestar, sinó per la reconversió, la R+D, les infraestructures, el medi ambient, l'habitatge. Evidentment, demana un important joc dels sindicats i una cultura de la pau. Demana també la democratització de les institucions i l'adopció de polítiques de creixement equilibrat compatibles amb la plena ocupació. En darrera instància, cal contenir els objectius declarats de Maastricht i el model neoliberal. Cal denunciar-lo. Massana va continuar escrivint, per exemple, aconseguint publicar al País articles pioners contra l'especulació per l'augment dels salaris, sempre des d'una perspectiva que volia trencar amb el neoliberalisme dominant que tothom ja intuïa ineficaç. En això, evidentment, a classe se servia de Kalesky i de Joan Robinson i això ho enllaçava amb la seva participació a la creació d'un caldo de cultiu
per l'economia crítica aquí a Catalunya, que va impulsar el llibre aquell col·lectiu i que es va trobar, evidentment, ressò aquí. Com vosaltres sabeu, la Union for Radical Political Economy es va crear a l'estiu del 68, un any important, és l'any de la creació del Sindicat Democràtic d'Estudiants de la Universitat de Barcelona aquí, és l'any, evidentment, del maig del 68 francès, i és l'any també de la creació a Ann Arbor, a Michigan, de la Union for Radical Political Economy, on de seguida, quan va tornar als Estats Units de vacances, es va integrar Lourdes Beneria. Jo crec que aquesta IURPE, nosaltres la vam conèixer, una de les persones que ens en va traslladar la influència va ser en Lluís Argemí, que tornava de Nova York, de la New York School for Social Research, i això va donar lloc a distintes iniciatives, entre elles l'encapçalada per Josep Maria Vidal Villa, que va ser l'impulsor de la traducció de la Monthly Review. Paul Suisi no va participar en la creació de la URPE, era, diguem-ne, de la generació anterior i era marxista, i a la URPE els corrents de pensament eren molt més variats, no era purament el marxisme. Era, evidentment, la crítica al pensament econòmic dominant. Aquí això ha donat lloc als congressos d'economia crítica i a la revista d'economia crítica, el Consell de Relació de la qual hi ha també la Lourdes Beneria. Hem d'assenyalar tant a l'URPE com a la revista aquí la facultat en alguns camps com els de l'economia ecològica, el feminisme, l'anàlisi de les desigualtats i l'extensió de la mirada dels països en desenvolupament. Jo crec que això es deu aquesta acció seminal que es va fer amb el llibre d'Economia Crítica, una perspectiva catalana. La Societat Catalana d'Economia és sòcia de la World Economics Association, on hi ha Krugman, hi ha tota una sèrie d'autors que fan, diguem-ne, una visió crítica des del punt de vista institucionalista o marxista o d'altres corrents respecte al mainstream. També, evidentment, la Societat Catalana d'Economia, estem adherits a la International Economic Association, que és, diguem-ne, el corrent central de l'economia en aquest moment. No és a casa aquí de fer un balanç exhaustiu, però se m'acut fer palesos alguns noms de socis amb importants i reconegudes contribucions al pensament crític. Joan Martínez Alier, Lourdes Beneria, el llibre de la qual està a punt de sortir traduït al castellà, Jacint Ros, amb la seva visió de que l'economia ha de ser una ciència útil. La pretensió, en efecte, de l'economia crítica en sentit ampli és abordar amb modèstia, com hi ha un títol d'un altre llibre, en què la nostra matèria pot ser útil a la societat. Pretensió compartida per molts economistes, i el que sí que podem dir és que en aquest moment, he parlat fa un moment de Harvey, que és marxista, que l'actual Marx Renaissance està relacionada amb les insuficiències i contradiccions de l'economia mainstream. Aquest és un dels reptes del pensament crític en aquesta conjuntura en què resulten insuficients les respostes que tenim sobre les finances, la globalització, les desigualtats, la digitalització, el canvi climàtic i l'esgotament dels recursos. Bé, tot això jo crec que són motius de reflexió per part nostra, i a partir de l'obra de Carme Massana, aquí tinc posada la bibliografia, al moment de l'edició ja sortirà tot plegat, ens haurien d'ajudar a tirar endavant i a fer que aquesta societat, junt amb les altres societats de l'Institut, intervingui amb el debat col·lectiu que és necessari en aquesta societat. Moltes gràcies. Molt bé, per part meva, agrair als ponents les seves contribucions i a vostè la seva assistència. Queda tancat l'acte.